Soc conscient que quan m'aturo, el món segueix a un ritme frenètic. Tot i així, l'espai urbà es manté estàtic. En aquest mateix instant, mentre una part de la població dorm, l'altra corre per arribar a la feina, o somriu, o fa l'amor, o maltracta el planeta, o es maltracta a si mateix. Intento no pensar en que els polítics em veuen com si fos una fitxa de Monopoli, que a vegades utilitzem la terra com si fos un abocador, que quan alço la veu ningú m'escolta. I ni tan sols rebo una resposta. Busco el suport dels meus amics, tot i que tinc clar que sóc jo mateixa la que ha d'avançar, la que ha de portar endavant les meves idees i realitzar-les sense por al fracàs. Vull ser jo la que dirigeixi la meva pròpia vida, que ningú jutgi els meus actes. Estigui on estigui, sigui qui sigui, intentaré buscar el millor del meu voltant i posar el millor de mi en tot allò que faci. Vull apropar-me a l'horitzó i en aquest món d'incertesa trobar una illa d'esperança.